Hola, bona tarda. Avui estem a Montjuïc. Concretament estem a la plaça Domènec Fita, ja veieu una escultura seva aquí al meu darrere, i hem vingut aquí perquè el cap de setmana passat, si no hagués estat per la pandèmia, l'últim diumenge del mes de setembre, ens apleguem, ens reunim tota una sèrie de persones al castell de Montjuïc. I ja que no es va poder fer la celebració, he pensat que el racó de Girona d'avui el podríem dedicar al barri de Montjuïc i concretament al seu castell, el castell de Montjuïc. Anem-lo a conèixer. I vull començar el vídeo aquí perquè m'hi vincula, com us deia, aquestes celebracions que de manera anual els immigrants arribats als anys 60, tant d'Andalusia com d'Extremadura, alguns d'ells es van ubicar aquí, al castell de Montjuïc, en barraques. I al llarg dels anys, compartint aquesta celebració amb ells, alguns recorden, s'acosten a aquesta paret d'aquí, si veieu aquí traces d'un color blau, de pintura blava, d'azulón, que en diuen ells, o així ho expliquen. Això són les marques de les barraques que es van anar construint enganxades a aquesta paret del castell de Montjuïc. Aquí us podeu imaginar, van passar fred, van passar gana, però ells s'acosten sempre a aquestes parets i recorden aquest sentiment de comunitat que tenien i en realitat ho recorden com una etapa feliç de la seva vida, perquè això es va convertir en una gran comunitat on s'ajudaven els uns als altres. I el sentit i l'esperit d'aquesta trobada de totes aquestes famílies amb els seus fills, amb els seus nets, en aquesta esplanada cada any, ve a recordar i a fer un homenatge a aquesta època de la seva vida. I per explicar una miqueta la història que hi ha com a castell, com a instal·lació de defensa de la ciutat, hem vingut aquí, a la seva porta principal d'aquest castell. Veureu encara els elements de la porta que baixava i pujava per donar entrada a l'interior del castell. Clar, us heu d'imaginar que tot al voltant d'aquest castell hi havia un fossar que dificultava l'entrada si no era permesa pels que hi vivien a dins. És un castell de planta quadrada. A dins veurem elements com la cisterna, com la casa del governador, ara ho anirem veient, i en cada extrem o en cada angle d'aquesta planta quadrada hi ha un baluard, el baluard de Sant Joan, de Sant Daniel, de Sant Narcís i de Sant Lluís. En aquests moments el castell és un bé d'interès cultural a partir de l'any 1988, quan es va declarar precisament aquest interès com a patrimoni cultural. Aquest castell va tenir diferents noms, diferents construccions, però a finals del segle XVII ja queda reconegut en els plànols com el castell de Montjuïc i es va construir per defensar la ciutat de Girona dels seus diferents enemics. Va ser especialment útil en els diferents setges. De fet, una de les discussions entre els diferents enginyers militars era la seva dimensió, si era prou gran o no era prou gran. Alguns sostenien que s'hauria d'haver fet més gran per cobrir més zona de la muntanya i evitar així els campaments de l'enemic i els possibles setges dels enemics. I així va ser, de fet, amb la Guerra de Successió, quan els francesos es varen poder establir en campaments a les afores del castell i varen fer aquest setge a la ciutat de Girona. I ara estem ja a dins del castell. M'he posat en aquest punt perquè veieu com era la part interna de la muralla fortificada en formes d'arcs, i estem en el punt més alt de la muntanya de Montjuïc o de la Barrufa o del Fort Roig. Ja us he dit que havia tingut diferents noms. Estem a uns 220 metres d'alçada i això és el que permetia la defensa de la ciutat. De fet, i tal com us he dit, a la Guerra del Francès aquesta fortificació va ser especialment útil. Durant 4 mesos va defensar la ciutat de Girona fins que s'inicia l'atac de les tropes napoleòniques, que finalment vencen i aquest castell és entregat, és lliurat a les forces napoleòniques, a l'exèrcit napoleònic, no sense abans haver eliminat, com es solia fer, el polvorí i les diferents armes que hi pogués haver. Posteriorment, el 1814, el mariscal Suchet fa enderrocar part d'aquest castell
després d'haver encomanat i fet la construcció de la Torre Suixet, que encara en podeu veure algunes restes aquí molt a prop, si teniu ganes d'acostar-vos-hi. I als anys 30, principis del segle XX, 1930, l'Ajuntament compra part de la muntanya de Montjuïc, s'hi construeix l'escola pública, intenta una urbanització que no té èxit. Cap als anys 50 hi ha una modificació urbanística que cataloga aquesta zona com a zona verda i als anys 60, com us he dit abans, arriba aquesta immigració que s'instal·la en aquestes barraques. Fins a 3.000 persones van viure aquí. I en l'actualitat el govern de Girona havia anunciat un pla per recuperar tot aquest patrimoni, per posar-lo en valor, per convertir-lo en zona de trobada cívica, en espai cívic, fins i tot aquí a la casa del governador o al casalot, que en diuen algunes persones, però lamentablement hem de dir que novament aquest ha estat un projecte que s'ha fet però que s'ha posat en un calaix i que de moment no hi ha partida econòmica per poder-lo assumir, no només per posar en valor aquest patrimoni que tenim a la ciutat, que és molt, convertir-lo en lloc de visita, sinó també com a espai de trobada i cívic pel barri de Montjuïc, que en aquests moments no disposa d'un bon espai o d'un gran espai per realitzar les seves activitats.